Per recollir l'oli usat, el millor és utilitzar una ampolla de plàstic d'aigua o de qualsevol refresc. L'important és que estigui neta. Posa l'oli a l'ampolla un cop estigui fred. Per a que et resulti més fàcil, utilitza un embut especialment dissenyat per a aquesta tasca. Ja estàs preparat per reciclar. Assegura't de tancar bé l'ampolla. L'oli no es pot tirar en qualsevol contenidor. Cal portar-lo als espais que l'Ajuntament ha disposat. Pots depositar-lo a la deixalleria mòbil, als contenidors especials que hi hagi al teu barri, al teu mercat o al teu supermercat. Quan estan plens, Shalom DO2 recull l'oli i el porta a les plantes de tractament, que preparen l'oli que has fet servir a la teva cuina per utilitzar-lo de nou.